El Garraf ha consolidat la seva recuperació econòmica el 2023, en què hi destaca el creixement dels serveis de mercat, la construcció i la indústria. Ho constata el darrer informe de conjuntura econòmica de la Federació Empresarial del Gran Penedès, que s'ha presentat avui a Vilanova i que també diu que l'ocupació ha augmentat notablement a la comarca. Un darrer període en què l'atur ha tocat mínims històrics superant les xifres precrisi, i és que l'economia global exhibeix resiliència davant els reptes globals. Què tal, com estan? De seguida posarem focus i atenció en el detall d'aquest informe econòmic del territori del Gran Penedès. Un dijous on també detallarem una mica més les inversions que preveu el pressupost de la Generalitat al Garraf. La comarca rebrà aquest any 20 milions d'euros d'inversió directa d'aquests comptes del govern català. Ara al Parlament, si s'acaben aprovant. La xifra és quasi el doble del que va rebre l'any passat. Dels 20 milions, la meitat tenen a veure amb actuacions en centres sanitaris de la comarca, sobretot a l'Hospital de Sant Camil. Des del Garraf, Esquerra Republicana ja ha manifestat la seva satisfacció pel projecte de pressupostos que acaba d'aprovar el govern català. A més de la despesa en sanitat, la majoria d'inversions es dediquen a habitatge i educació. I parlarem avui també d'una de les conseqüències de la marxa de la botiga de Zara a Vilanova, que ha estat la devaluació dels preus de lloguer a la Rambla principal. Molts dels llogaters han demanat als propietaris una rebaixa del preu arran de la marxa d'aquest establiment. Actualment hi ha una desena de locals buits a la Rambla vilanovina. L'entitat Viu Comerç ha demanat a l'Ajuntament un pla que incorpori incentius per poder ocupar locals buits de la ciutat amb propostes de comerç de proximitat. I ens fixarem també en l'atenció que es va viure ahir al ple de Sitges pel contracte de neteja i recollida d'escombraries. El consistori va presentar una pròrroga forçosa perquè l'empresa Pre-Zero mantingui el servei, en haver presentat per la continuïtat del contracte fora de termini per error de l'executiu. El ple ha desestimat ara el recurs que va presentar l'empresa prestadora de la neteja, que argumentava el sobrecost que tindrà continuar prestant aquest servei. L'oposició critica la gestió que ha fet l'executiu d'un servei essencial pressupostat en 7 milions d'euros anuals i demanen saber quant de més costarà als sitgetans aquesta pròrroga forçada del contracte. L'ocupació ha augmentat notablement a la comarca del Garraf, amb el treball assalariat liderant la generació d'ocupació i el treball autònom assolint també màxims. Això durant el segon semestre de l'any passat i d'acord amb el que diu el darrer informe de conjuntura econòmica de la Federació Empresarial del Gran Penedès, que s'ha presentat aquest migdia. El sector serveis, que en el primer semestre ja es postulava com el més important del teixit econòmic de la comarca, manté aquesta dinàmica de creixement. El Garraf ha consolidat la seva recuperació econòmica el 2023, destacant-se pel creixement dels serveis de mercat, la construcció i la indústria. El ritme de recuperació s'ha estabilitzat i els llocs de treball ha mostrat un increment interanual del 3%, evidenciant una capacitat sostinguda de generar ocupació. Són dues de les dades més significatives que deixa el darrer informe de conjuntura econòmica de la Federació Empresarial del Gran Penedès, que s'ha presentat avui a Vilanova. Un comportament bastant positiu en termes generals a totes les activitats, no? Destacaria potser en la indústria, no? Que doncs vam tenir aquest mal comportament arrel del tancament de Manle, pues que també s'ha produït durant aquest segon semestre una reindustrialització, val? I això ja ho veiem amb les dades del sector, que també ha tingut un bon comportament. Val? I això seria potser el més destacable respecte a la mala notícia que ens va donar el tancament de Malle, no? I el sector industrial, no? Aquesta recuperació del sector. Durant el segon semestre del 2023 i segons evidencia l'informe, l'atur ha tocat mínims històrics, superant les xifres precrisi, tot i que la disminució de l'atur ha estat més moderada i amb una xifra d'afiliació assolida de gairebé 38.000 persones. El Garraf també ha registrat un creixement interanual de l'ocupació del 2,6%, evidenciant una continuació en la recuperació econòmica amb una moderació respecte a l'any anterior. El sector serveis es reafirma com a motor d'ocupació,
i ha estat el principal impulsor d'aquest creixement, destacant especialment les immobiliàries i els serveis empresarials i amb un avanç notable en la construcció. Que les empreses i les administracions locals disposin de dades econòmiques actualitzades i profundes és superimportant per poder prendre decisions, especialment ara que vivim en un entorn molt, molt variable, molt canviant. Disposar de dades actualitzades és important. I aquí la feina que fem les patronals territorials. L'AFEC som la patronal de l'Alt Penedès, Baix Penedès i Garraf i per tant som els únics que fixem el focus concretament en aquestes tres comarques i entrem fins a l'últim detall de l'anàlisi de dades. Les perspectives, diguéssim, de cara al 2024, de projeccions a nivell mundial, són optimistes, tot i que es moderaran respecte al diguéssim, a la millora que ha tingut aquest segon semestre de 2023. No? I per tant es veu en positiu, diguéssim, les perspectives, tot i que hi ha un escenari complex, no? I que pot haver alguna cosa que ho trenqui. En general, el Garraf, l'Alt Penedès i el Baix Penedès marquen un any molt positiu amb mínims d'atur, màxims en afiliació en molts sectors i activitats econòmiques i una aposta per la contractació indefinida. L'economia global, segons aquest darrer informe de conjuntura econòmica, exhibeix resiliència davant reptes globals com ho és l'augment del cost de la vida. I una altra xifra, 20 milions d'euros, és la xifra d'inversions directes que la Generalitat preveu per al Garraf si s'acaben aprovant els pressupostos per al 2024. Bona part d'aquesta inversió és per millorar els equipaments sanitaris de la comarca, especialment l'Hospital de Sant Camil. Des del Garraf, Esquerra, el partit que governa la Generalitat, ha destacat la inversió que es preveu per a sanitat, habitatge i educació. El projecte de pressupostos que el govern de la Generalitat acaba d'aprovar per aquest 2024, iniciant així la tramitació parlamentària dels comptes, preveuen una mica més de 20 milions d'euros d'inversió directa per al Garraf. És quasi el doble de la inversió que es va contemplar als pressupostos de l'any passat. Sanitat, educació i habitatge són els tres eixos sobre els que giren la majoria de les inversions. I dels tres, sanitat s'emporta la meitat dels 20 milions que el Garraf rebrà de la Generalitat per inversions aquest any. La més significativa són els 6 milions per a l'Hospital Residència Sant Camil i els quasi 2 milions i mig per a obres de millora i reposicions als dos hospitals que el Consorci Sanitari de l'Alt Penedès-Garraf gestiona a la comarca. Independentment d'aquestes, cal afegir la inversió destinada directament a l'Hospital Sant Antoni Abat de Vilanova i la partida per a l'ampliació del Centre d'Atenció Primària de les Roquetes. Al marge del capítol d'inversions directes, els comptes per aquest any també contemplen dins la bossa general d'inversions l'actualització del pla director per construir un nou hospital a Vilanova. Des del Garraf, Esquerra Republicana ja ha manifestat la seva satisfacció per la quantia i les inversions previstes. Són uns pressupostos bons per Catalunya i també bons per la comarca del Garraf. En aquest aspecte veiem com el que és en el marc de la inversió a la nostra comarca pràcticament es dobla respecte als anys anteriors. Partíem d'11 milions d'inversions a Garraf el 2023 i en aquests pressupostos 24 parlem de més de 20 milions d'euros. En matèria d'habitatge, la Generalitat injectarà 3,7 milions d'euros per a una nova promoció d'habitatge de lloguer social a les Roquetes. En educació, els comptes inclouen una partida per a la construcció de l'Institut Escola Xaloc de les Roquetes amb les obres ara aturades i que s'hauran de tornar a licitar. I dins la bossa general d'inversions, encara amb una partida per concretar, hi apareix la construcció del nou institut Les Vinyes de Cubelles com a equipament prioritari. Ara l'aprovació definitiva dels pressupostos arribarà si hi ha majoria per aprovar-los al Parlament. Des del Garraf, Esquerra Republicana demana responsabilitat a la resta de partits. Per cada 100 euros que es destinaven el 2020 en educació, en salut o habitatge, ara com a mínim se'n destinen 130. Per tant, creiem que això és molt positiu i fem una crida a tots els grups que encara no han mostrat el seu suport en aquests pressupostos, que treballin i que pensin en el global del país, també en el global de la comarca del Garraf, i que, per tant, facilitin l'aprovació d'aquests pressupostos en les properes setmanes en el que és el marc del Parlament de Catalunya. 1 milió d'euros per a la compra de noves embarcacions per a la policia marítima dels Mossos d'Esquadra amb seu a Vilanova, l'actuació de millora sobre la coberta del dipòsit d'aigua de Sant Pere de Ribes i una nova partida per a la conservació de carreteres tanquen la llista d'inversions previstes per al Garraf aquest 2024 si els pressupostos s'acaben aprovant al Parlament. I
I en política municipal, tensió al ple de Sitges per un dels punts de l'ordre del dia ahir. El que feia referència al contracte de servei de neteja i recollida d'escombraries. És el que suposa un major pressupost per a les arques municipals de Sitges, gairebé 7 milions d'euros. El contracte amb l'empresa Presero, que presta el servei a la població, s'havia de prorrogar a l'octubre, premi i tràmit de l'executiu, dins termini. Un termini que, per error del mateix govern local, no es va complir per un error de formes. Aquest fet ha provocat que el govern s'hagi vist obligat a aplicar una pròrroga forçosa a l'empresa, per tal que continuï prestant el servei. L'empresa va presentar aleshores un recurs de reposició sobre els preus del primer contracte davant aquesta pròrroga forçada, en considerar que el cost del servei era més elevat. Un recurs que el plenari sitgetà finalment ahir va desestimar, no sense la dura crítica de l'oposició, que va criticar el que considera una mala gestió de l'executiu per no presentar dins del termini la pròrroga del contracte. Des de l'oposició, diferents grups han demanat saber quin sobrecost tindrà la pròrroga per a les arques municipals davant un contracte de neteja que actualment costa, com dèiem, 7 milions d'euros i que des de l'oposició es valora com a deficient. Des de l'executiu argumenten no disposar encara d'una xifra sobre el sobrecost del servei que argumenta Presero. L'empresa ha presentat fa uns dies una xifra detallada que els serveis tècnics estan ara avaluant. Mentrestant, l'executiu de Sitges està treballant ja en la licitació del nou contracte. Per enèsima vegada, quants diners ens ha costat i ens costarà el que vostès no hagin tret aquesta nova licitació de l'afer de l'escàndol escombraries a Sitges. El que han de fer és un contracte de continuïtat. La desafecció és compartida per vostè i el seu predecessor, que va estar 4 anys que no es vam poder mai arribar a entendre, sobretot perquè, nosaltres, repeteixo, és una empresa que no està donant el servei que els sitgetans i sitgetanes es mereixen. Reconozca su negligencia y su deficiente gestión. Porque una de las problemáticas que tiene este municipio es la limpieza. Y este es el contrato más importante. Y lo que están ustedes es trasladando el problema a la ciudadanía y a todo el consistorio municipal. S'haurà d'anar aquí amb molt de compte, extremar els controls i realitzar les comprovacions tècniques per tal que no ens colin un gol. I malauradament això s'haurà de fer amb un equip tècnic d'inspecció i administratiu minvat, desorganitzat i sense una supervisió política. Pinten bastos pel contracte més gran de l'Ajuntament. L'empresa hauria de fer la corresponent petició de compensació degudament quantificada i acreditada per l'estudi per part del tècnic competent. Entenem, com ha dit vostè, que el dia 22 de febrer vostè tenia aquesta informació. Reiterem la nostra pregunta. Quan és la quantitat que ha traslladat aquesta empresa i quina és la seva posició en aquest cas? I nosaltres tornem a repetir la pregunta que ja fa quants plens que fem. Quan ens costarà aquesta mala gestió i total negligència d'aquest govern per tenir el mateix servei de neteja que teníem fins ara? Sabem que com a mínim 7 milions i la resta fins a cobrir. I els ben asseguro que estem treballant amb els plecs amb el nou contracte. Si volen fer pel·lícula i debat d'algú, que ja els hi dic, el ple del mes de març continuarem parlant de neteja perquè posarem a sobre de la taula doncs, aquesta proposta econòmica. Però el que jo no puc fer és al ple anterior dir una xifra que desconec. No m'agraden dir mentides, ni diré coses que no en sé. I a Vilanova, una desena de locals comercials de la Rambla estan tancats a l'espera de ser llogats. El tancament de Zara no és de moment la causa d'aquesta situació, però la marxa del vaixell insígnia d'Inditex està provocant un ajustament dels preus de lloguer en aquest punt, a la Rambla vilanovina. L'associació comercial Viu Comerç treballa amb l'Ajuntament en una proposta que pugui incentivar l'ocupació d'aquests locals buits de la Rambla i també d'altres zones de la ciutat. La Rambla principal és la milla d'or de Vilanova. En aquest eix comercial, els lloguers es mouen entre els 30 i els 40 euros al mes per metre quadrat. Això representa uns 3.000 euros al mes per un local d'uns 100 metres quadrats, on més de 8.000 s'ocupen un espai per sobre dels 200 metres. Això sí, els preus també varien en funció del sector.
El més car està en el tram central de la Rambla. Són preus molt per sobre del que es paga a la resta de carrers de la ciutat. En aquests moments a la Rambla hi ha una desena de locals que tenen penjat el cartell que informa que es lloga. Entre ells, aquest que gestiona Finques Montaner, que des de fa unes 3 setmanes està disponible. És un local que el propietari ja ha fet una rebaixa sobre el preu inicial. Només fa un mes que la botiga Zara va tancar i aquests locals buits no estan directament relacionats amb la marxa d'aquesta franquícia d'Inditex. Això sí, la marxa de Zara ha estat el motiu perquè molts llogaters hagin reclamat regulacions del preu a la baixa. Sense el Zara, el valor de la Rambla no és el mateix. Aleshores, sí que ens hem trobat amb propietaris que han volgut baixar els preus perquè no han volgut tenir el local buit tant de temps, que no sabem la causa exacta, i ens hem trobat també llogaters que demanen rebaixa dels lloguers fent servir l'excusa de que el Zara no estarà en el centre i per tant no podran captar tanta gent visitant. I aleshores hem entrat en una negociació entre llogater i propietari que en alguns casos ha acabat favorable pel llogater i en algun cas no. El perfil del client que lloga locals a la Rambla és majoritàriament un comerciant de fora de Vilanova que ja té botigues en una altra ciutat i que busca la Rambla per replicar la seva activitat. La Rambla garanteix un gran nombre de clients transitant per aquest eix comercial. L'associació Biocomerç ha proposat a l'Ajuntament la creació d'un pla per reobrir locals buits. La idea és que l'administració apliqui incentius a aquelles iniciatives de comerç de proximitat que vulguin ocupar un local comercial buit. Un comerç de proximitat, un comerç que ens doni un valor afegit perquè treballi productes que respectin el medi ambient o que ens donin un valor, ja et dic, no? De treballar productes de proximitat i sobretot que siguin comerços amb una identitat pròpia. Tot això jo crec que ens dona un valor afegit a tot el comerç en general i estem treballant en la línia d'intentar recuperar aquests locals justament amb aquesta tipologia de comerç, no? Però el comerç també assenyala la falta d'aparcaments com una de les causes que afecten el sector actualment. Diuen que si Vilanova vol ser la capital comercial del Penedès, s'ha de facilitar l'accés als visitants que venen de fora. I en l'últim any, a les comarques de la Vegueria Penedès, l'Agència Catalana de Consum ha obert 94 expedients a grans tenidors per incomplir l'obligació legal d'oferir lloguer social, dels quals, fins al moment, n'ha resolt 14 amb sancions greus, amb multes de fins a 30.000 euros per expedient. En total, a tot el Gran Penedès, el govern ha imposat 350.000 euros de sancions a 10 grans tenidors. D'aquestes sancions, la meitat, 7, s'han donat a Vilanova i la Geltrú. Per municipis, Vilanova, el Vendrell i Cunit són els que més expedients oberts acumulen per possibles incompliments de la normativa, amb 34, 16 i 11, respectivament. Al Garraf també hi ha 4 casos oberts a Cubelles, 2 a Sitges i un cas més sobre un gran tenidor a Sant Pere de Ribes. L'activitat inspectora de l'Agència Catalana de Consum en aquest àmbit ha augmentat gairebé un 800% en l'últim any arran de la implantació del programa de reforç per vetllar pel compliment de la llei d'emergència habitacional. A Catalunya, el govern ha imposat 246 sancions a 79 grans tenidors per un import de 6 milions d'euros per no oferir lloguer social a persones i famílies en risc d'exclusió. En dades globals, l'agència ha obert fins al moment un total de 1.242 expedients a empreses immobiliàries que són grans tenidores d'habitatge per incomplir aquesta obligació legal d'oferir un reallotjament en règim social. L'agència ha detectat que 2 grans tenidors acumulen gairebé el 52% del total d'expedients incoats. Es tracta de Divarian Propiedad, amb 423 expedients, i Promontoria Coliseum Real Estate, amb 221. La resta són el Banco Bilbao Vizcaya Argentaria, amb 87, Coral Homes, amb 74, i Gramina Homes, amb 44. I les famílies amb infants amb malalties minoritàries demanen més informació als professionals de la salut i més empatia a les empreses davant l'impacte que la patologia provoca a les seves vides. A Catalunya, unes 350.000 persones tenen una d'aquestes malalties, també anomenades rares.
Se'n coneixen més de 7.000 i avui, 29 de febrer, se'ls dedica al Dia Mundial. L'Oliver és un dels 8 casos diagnosticats a Catalunya amb hemiplegia alternant de la infància, un trastorn genètic que afecta el desenvolupament cerebral, causa paràlisis de braços i cames i té episodis quasi cada dia. Té 8 anys, però mentalment és com si en tingués 3. La seva mare, Bridget Branks, lamenta la falta d'informació amb què topen les famílies i insta les empreses a ser més flexibles amb les seves condicions laborals. A nivell psicològic, a nivell personal, és molt dur tenir que gestionar-lo i després, com pare o mare, has d'anar a buscar tu totes les recursos, tota la informació, no hi ha cap cosa que ve donada, no? Hi ha moltes barreres, molts obstacles. Quan l'Oliver tenia 3 anys, la Bridget i el Marc vivien en una muntanya russa després de saber que tenia hemiplegia, però l'experiència els ha ensenyat molt. Ja no el protegeixen tant, encara que pateixin igual. Controlem més, no? Diem, pues mira, sabem que això possiblement pot provocar un episodi, però bueno, estem preparats, no? Els pares de l'Oliver se senten afortunats de viure a Barcelona perquè hi tenen tot el que necessiten. Una escola especial, estan a prop de l'Hospital Sant Joan de Déu i centres públics i concertats, on l'Oliver fa fisioteràpia aquàtica, logopèdia i l'atén una psicòloga. Una sort, reconeixen, que no tenen altres afectats. Una petita aproximació a aquesta realitat de les malalties minoritàries, avui que se'n celebra el Dia Mundial. Acabem el repàs informatiu de dijous. Acabem, però de seguida arriba l'Aldia Esports, avui amb protagonisme poliesportiu, des d'Aitana Bonmatí, campiona ahir mateix de la Nations League, fins a l'handbol o al ciclisme. Així es donava el tret de sortida de Sant Pere de Ribes a la tradicional cursa de BTT que organitza el Club Ciclista GER i que aquest 2024 ha arribat a la 30a edició. Hi havia 2 recorreguts diferents i gairebé 400 participants. Feia goig. De seguida en veiem més imatges, coneixerem els guanyadors i repassarem també tota la jornada esportiva amb Xavi Fernández i Jordi Martí Tort. De seguida, a l'Aldia Esports, tan bon punt nosaltres acabem. Els esperem demà amb més a Canal Blau. Gràcies per ser-hi, que vagi molt bé.